Presentem l'Almo, el supercatalà. Neix a Prades, on viu la família de l'Olga, dibuixant de còmics, i el Sergio, la seva parella, i guionista de la història. L'Almo és un compendi de les virtuts dels superherois clàssics. Ho té tot, tret de la musculatura. Perquè l'Almo és un supercatalà d'estar per casa i, com diu l'autora, representa la seva família i molts supercatalans actuals. Som nosaltres mateixos que, igual que l'Almo, evidentment, físic de carrera, nosaltres biòlegs, s'ha hagut de reinventar. Ell amb una botiga de còmics, nosaltres realitzant un còmic. Té les mateixes problemes econòmics, igual que nosaltres i qualsevol família més. I tan normal és l'Almo que el vestit de superheroi li cus l'àvia, una iaioflauta. Dins del còmic es diu Avi Flautes, però sí que hem ficat una nota explicativa que és un homenatge a la feina que estan fent els iaioflautes. Al supercatalà indignat hi apareixen també Ada Colau i Niño Becerra. Aquest economista sempre es caracteritza per dir les coses molt clares a la ciutadania, això ens va agradar, i vam voler recrear aquesta entrevista dins del supercatalà, que és on l'Almo s'informa de l'estat actual socioeconòmic en què ens trobem tots. Les aventures de l'Almo a la recerca de justícia tindran més episodis, i des del seu cau secret, construït dins l'esvoranc del Carmel, seguirà treballant per resoldre els problemes de la societat.